Jo tenia clar que batxillerat no volia fer. Vaig dir soldadura. Tenia moltíssima por perquè deia, ostres, no sé res, això de què va, no puc, no tinc força, res. Jo tinc la idea de ser profe de soldadura. M'agradaria poder ajudar a la gent de la meva edat que està perduda, com jo ho he estat. Les meves ales les he fet així perquè jo tinc com dues cares, colorida, brillant, artístic, i per l'altra, la part poderosa de la soldadura.